Hola, molt bons amics de Valenciana Televisió i del canal YouTube. Anunciar-vos que tots aquells que vulgueu tindre tots els capítols de lliçons per a distingir el valencià del català estan en el meu canal YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar. Busqueu en el canal YouTube, el nom Josep Lluís Ferri i Aguar, ja apareixeran tots els capítols de distinció entre català i valencià que vos estem oferint en Valenciana Televisió i també en YouTube des de ja fa unes quantes setmanes, més de 14, perquè sense voler hem faltat alguna setmana a la nostra cita per qüestions tècniques de Valenciana Televisió. Comencem este 14è capítol de lliçons per a distingir el valencià del català, el 14è, el que fa 14, de les dues maneres, se pot dir, en dues parauletes. Avui anem a fer-ho una miqueta més curtet que altres voltes, no anem a entretindre-nos molt. I ja comencem per la primera. La primera paraula és el primer mes de l'any, que es diu en valencià, com es diu el primer mes de l'any? Giner, giner en i, giner, és el nom propi que té en valencià, en llengua valenciana, el primer mes de l'any. Aixina s'ha quedat reflectit en els llinatges. Els llinatges són los apellidos i els llinatges valencians porten el nom giner perquè giner és el primer mes de l'any escrit en i. Recordeu que teniu un jugador de futbol conegut del València Club de Futbol que li diuen Ferran, i li diuen, perquè encara està viu, Ferran Giner. I a més és un xaval, un xicón valencianista i que sempre parla valencià correcte del poble i que no vol incloure catalanismes. Per tant, doneu-vos compte que l'autèntic nom Giner està relacionat en una persona que a banda és una bona persona valencianista que és fidel a la llengua valenciana. Com no hem de dir-lo? Com no hem de dir-ho? Gener. Gener és com ho escriuen els catalans i com ho diuen no, ho diuen sense pronunciar la R. Gener. Els catalans diuen gener. I així ha quedat reflectit en els llinatges catalans d'ells, que n'hi ha un llinatge català que es diu gener. Per tant, els nostres llinatges nos serveixen també de font documental per a que quede en evidència la veritat, per a fer honor a la veritat i saber que giner s'escriu en i el primer mes de l'any i gener no. Gener és en català, d'acord? Així ho reflecteix la Real Acadèmia de Cultura Valenciana en el seu Diccionari General de la Llengua Valenciana. I continuem, ara anem a per la segona parauleta. Una parauleta que està desapareguent perquè no la utilitzen els mitjans de comunicació, està proscrita, és un verb valencià molt correcte i és atinar. Atinar és el que els castellans diuen acertar. Acertar, que nosaltres podríem dir acertar per una acomodació al castellà, però realment la paraula correcta en valencià és atinar. ¿Lo has atinat? ¿Qué vol dir? ¿Lo has acertado? Bueno, pues els catalans que no tenen la paraula atinar han preferit inventar una paraula derivant-la del castellà acertar i li han canviat la A per la N, i ells diuen encertar. Els catalans diuen encertar.
i ara el catalanisme lingüístic així en València diu encertar. Molt mal. N'hi ha que dir atinar. És la paraula correcta, el verb correcte en valencià per a dir acertar en castellà i que està desapareguent per desgràcia perquè la gent no l'està utilitzant i molt manco els mitjans de comunicació en mans de catalanistes, en mans dels catalans, gent que se ven per diners. Tristament en València tenim molta gent que se ven per diners i per això estem com estem. Si els valencians foren més amorosos de lo propi i tingueren més dignitat i no se vengueren per diners a altres projectes que nos venen fets, pues altre gall mos cantaria, veritat? Bueno, pues ara el recordatori final. Gener en I és lo correcte en valencià per a dir el primer mes de l'any, enero en castellà, i gener en R, com ho pronuncien els catalanistes valencians, però que realment és gener perquè és la paraula catalana, no se deu de dir en valencià. Per tant, gener, d'acord? Enero. I la que acabem de dir, atinar. Atinar per a dir acertar en castellà. I no hem de dir encertar. D'acord? Encertar és una paraula inventada que no diu ningú, però que la fiquen en circulació els mitjans de comunicació, adulteren la llengua i nos fan creure que és una cosa bendita. No és correcte. Res més, amiguets de Valenciana Televisió i de YouTube. Recordar-vos de nou que tots aquells que vulgueu tindre tots els vídeos de lliçons per a distingir el valencià del català els teniu en el canal YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar. Josep Lluís Ferri i Aguar, canal YouTube, ahí teniu la recopilació de tots els capítols. Falten alguns per pujar, només 2, que no hem tingut l'oportunitat de pujar-los perquè no els tenim. Ha hagut un defecte tècnic que ha fet que no es puguen pujar, però des del número 9 estan tots, fins a este últim que pujarem el 14 en el canal YouTube Josep Lluís Ferri i Aguar. Moltes gràcies a tots i que ho passeu molt bé. L'estiu se mos en balla, ja hem tingut pluges i estem tenint unes temperatures una miqueta més moderades, no tan sofocants. Espero que ho passeu molt bé i mos veurem en el capítol número 15, el que fa 15, de lliçons per a distingir el valencià del català. Adeu!